Nosaltres, com que no tenim exageradament temps el fet que ens arriben els minuts, el fet que ens arriben els minuts a les actes i entrem en setmana laborable i pel temps, entrem els actes a l'aprovació o el nom de protesta si preveu que canviar-ho, entrem que no perquè si poden entrar el divendres i així tenim més de temps de treballar-les. Trobem en una situació que estem molt apressats i després com a acte de protesta trobem que no. Protestem el que vulguis després si compleix la llei, malgrat que és un tema de gestió, si voleu que es passi el divendres es passarà. Si tenim temps de mirar-nos bé. No discutim, és l'únic que hem fet de si el poguéssim tenir el divendres, doncs és un tema de gestió que es té molt present i enviar el divendres en relativa. No és per res més, votacions a favor? En contra? Aprovació del calendari fiscal per l'exercici 2016. Es proposa el pla d'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el calendari fiscal per l'exercici 2016 pels conceptes i períodes de cobrament voluntari que consten en l'acord. I segon, comunicar el present acord amb l'Organisme de Gestió Tributària de la Diputació de Barcelona i fixar el taulell d'inicis de la corporació per al general coneixement. Una qüestió? Votacions a favor? Aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2016. Es proposa el pla d'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'Ordenança General de Gestió i Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públics Municipals que haurà de regir per l'exercici 2016 i següents. Segon, indicar que el text de l'Ordenança General de Gestió i Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públics Municipals a què refereix el cop primer es coincidint en tot allò que constitueix prescripció legal d'obligatòria i general d'afectació amb el model aprovat per la Diputació de Barcelona i publicat al Boletí Oficial de la Província de 30 de setembre de 2015. Tercer, els acords definitius en matèria de derogació, aprovació i modificació de ordenances fiscals per a l'exercici 2016 seran objecte de publicació en el Boletí Oficial de la Província sota els criteris següents. Mitjançant el més expressa el text model aprovat per la Diputació de Barcelona i publicat al Boletí Oficial de la Província de data 30 de setembre de 2015, es farà pública la dictació de l'Ordenança General de Gestió i Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públic Municipals. Quart, exposar al públic en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals durant el termini de 30 dies hàbils comptats des del dia següent a la publicació de l'anunci d'exposició en el Boletí Oficial de la Província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del Repòs de Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Una qüestió? Votació a favor? Aprovació de l'expedient de modificació de pressupost 4/2015. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'expedient de modificació de pressupost 4/2015 per tal de poder realitzar les diferents despeses que consten determinades a l'expedient tramitat a l'article. Les aplicacions pressupostàries queden fixades de la següent manera, és tal com consta en l'acord. L'únic és que aquí quan hi ha suplement de crèdit s'ha de modificar. On hi ha una suma que diu 14.032,38 ha de ser 27.703,14. Seria l'acord, tal com està exposat a l'acord amb aquesta modificació. No estava sumat, diguem. Estava malament. Quan has dit? 27.703,14. És la suma dels 23.790,05 i 3.913,09. Segon, exposar el present expedient al públic pel termini de 15 dies hàbils mitjançant publicació del Boletí Oficial de la Província el
l'objecte que les persones interessades puguin fer les reclamacions i al·legacions que considerin necessàries. Tercer, considerar-lo aprovat definitivament sense necessitat d'adoptar nou acord al respecte, en el supòsit que durant l'esmentat termini no es formulen al·legacions. I quart, trametre còpia de l'acord i de l'expedient en el seu moment a la Delegació d'Hisenda i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya als efectes oportuns. Sí, sobre això, tornant una mica al primer que hem parlat, resulta que a nosaltres ens hauria agradat poder veure l'expedient, diguéssim, o intentar veure com funcionava, però com hem estat allò, com que el vam veure dilluns i degut a les dificultats, diguéssim, que tenim el dia a dia, doncs, si ho poguéssim veure el divendres, les coses també el dilluns podríem dedicar una mica més de temps a aprofundir. Som d'això. Votacions a favor? Abstencions? En contra? En contra. Sí. Aprovació de l'expedient de contractació i convocatòria de licitació del contracte de gestió del servei públic de gestió manteniment i control de les instal·lacions esportives municipals situades a la zona esportiva del Despujol, així com del servei de ball i restaurant auxiliar de dites instal·lacions. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'expedient de contractació mitjançant el procediment obert de la gestió del servei públic de gestió manteniment i control de les instal·lacions esportives municipals situades a la zona esportiva del Despujol, així com el servei de bar i restaurant auxiliar de les dites instal·lacions. Segon, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars que han de regir l'execució de la gestió del servei públic de gestió, manteniment i control de les instal·lacions esportives municipals situades a la zona esportiva del Despujol, així com del servei de bar i restaurant auxiliar de les dites instal·lacions. Tercer, convocar procediment obert de tramitació ordinària diversos criteris d'adjudicació per la contractació de la gestió del servei públic de gestió, manteniment i control de les instal·lacions esportives municipals situades a la zona esportiva del Despujol, així com el servei de bar i restaurant auxiliar de les dites instal·lacions. Quart, publicar en el butlletí oficial de la província de Barcelona i el perfil del contractant anunci de licitació perquè durant el termini de 15 dies naturals es presentin ofertes. I cinquè, facultar al cap del president d'anar àmpliament a l'endret per menester per executar els contractes. Una qüestió? Votacions a favor? És unanimitat. Dissolució de la Comissió de Gestió i Millora de l'Administració de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, dissoldre la Comissió de Gestió i Millora de l'Administració de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà amb efectes immediatament executius des de l'adopció dels presents acords. I segon, comunicar aquest acord als diferents grups polítics municipals. Una qüestió? Sí. Volia saber el motiu de la dissolució. Sí, bueno, aquí nosaltres, com la legislatura, vam oferir moltes vegades que volguéssim entrar a formar part de l'equip de govern i no es va poder. Això és molt lícit. Vam crear aquesta comissió informativa, malgrat no estar obligats per tenir la majoria. Llavors, per poder dialogar i mantenir punts de diàleg obert. La resposta del debat polític es va interposar en denúncies per ferir. Nosaltres treballar sols i estar inclús. Creiem que ha faltat molta manca de diàleg amb tot això, perquè abans de posar aquesta denúncia es podien haver adoptat altres passos per arribar a un desball. Nosaltres discrepem amb això, també, no? I considerem que no és motiu primer per dissoldre la comissió. Considerem que és una acció de represàlia violència contra la persona per posar-la en aquesta denúncia, forces d'esquadra, funcions que estan passant i que estan seguint els seus punts perquè és judicial, no? Amb aquesta acció estan responsables també la resta de la convergència i també el grup de Som Voltregà que estan rebent aquesta això i no som part d'aquest procés. En aquest procés estan bé. I em feia una pregunta, on és la democràcia de la
cop que dedica al nostre estat de dret i que demostra una vegada més la pràctica de l'ús de poder. No ens agraden aquestes pràctiques. Vostè està acostumat a rebre les crítiques tant en positiu com si són per accions que nosaltres creiem que per nostre interès poden estar mal fetes també. Vostè, senyor Vilamala, em va demanar un dia que fes una reflexió. Jo avui li demano públicament que reflexioni sobre si està actuant bé o no amb aquestes pràctiques. Si la seva consciència està tranquil·la després d'una actuació d'aquest tipus. Si la resposta és que està tranquil, doncs serà un dia trist per tots, perquè posarà en evidència que vostè fa ús de la majoria que té atorga la democràcia per cometre l'ús de poder. No per ser generós i transparent amb les minories i ser alcalde de tots els seus ciutadans. Per tant, en nom de la democràcia i la transparència, votarem en contra de la resolució. No, tu es personalitzi tot perquè les decisions són col·lectives. Les decisions es prenen més sols. I la democràcia és això, deixar parlar, respectar, dialogar i, en tot cas, no interposar denúncies de coses que no han existit ni existiran. Per tant, doncs, és la nostra voluntat, la nostra voluntat. El regidor, l'alcalde, continuar dialogant, col·laborant, participant, tot allò que vulgueu, com tots els ciutadans que tenen sempre la porta oberta a això. Per tant, com que l'únic que voleu fer és despertar aquella escala personal, jo no tinc cap, perquè la decisió és col·lectiva. Per tant, doncs, lamento que es personalitzi tot, és la vostra decisió, però no la comparteixo i per tant, doncs, cada regidor tindrà la llibertat també el que cregui convenient, com sempre ha sigut i ha de ser en democràcia. Sí, nosaltres des de Som Voltregà, diguéssim que som nous, que hem arribat ara fa pràcticament 4 mesos, i quan se'ns va presentar aquesta possibilitat de tenir aquestes comissions informatives ens vam alegrar molt, perquè així començàvem a conèixer una mica el tarannà de l'Ajuntament i el funcionament, estàvem molt contents. Ara, en aquest moment, doncs, sí que hem de dir que estem tristos, perquè la primera pedra que hem trobat, que pot ser més gran o més petita, sí que intentem, bueno, doncs, s'atura una mica aquest exercici i demano i reclamo, com ja he fet altres vegades, que ens hi tornem a pensar una mica tots, que tornem a reunir una mica tots en aquest punt. Crec que és important que hi hagi les comissions informatives, perquè és el dia a dia que vas vivint i vas coneixent, i crec que tant el govern els interessa ser transparents el màxim possible, i ja ho vaig dir l'última vegada, quan es va presentar la comissió informativa, que ho vam tancar-ho molt solament als caps de llista. Jo entenc que podríem obrir-ho, reclamem des de Som Voltregà, tornar-ho a obrir una mica, a ser una mica més amplis en aquest tema i que podem entrar una mica tots, i així doncs també a la resta de gent que formem grup, en aquest cas amb el Montse, doncs que podem aprendre i que podem anar creixent una mica el que és la... Solament demano que jo demanaria deixar de votar avui, ens ho reuniem uns quants dies, poder presentar-ho a la pròxima reunió. Crec que val la pena tornar a intentar fer les coses amb tranquil·litat i acompanyar-nos una mica. Entenc que vivim al mateix pobles, ens veiem al supermercat, i si podem posar-hi una mica de fulles i calmar-ho tot una mica i respirar entre tots, tant el grup de Convergència com el grup dels socialistes, doncs si podem tornar a respirar una mica profundament, tornar a observar la realitat. Nosaltres sabeu que estem oberts, nosaltres ens heu donat reunions i hem parlat per telèfons i hem parlat directament per assumptes diferents, amb el grup de govern quan ens han reclamat hem estat oberts en tot moment, el telèfon sempre funciona. Nosaltres som aquí precisament per una de les raons és d'intentar veure si podem fer poble, podem fer municipi en positiu, amb una perspectiva de tirar endavant. Torno a reclamar, i ho vaig fer, ho vaig comprometre, no ho vaig saber fer prou bé perquè no me'n vaig ni sortir, però torno a reclamar des de Convergència i torno a reclamar des del grup de govern dels socialistes que respirem una mica, ens mirem un xic diferent i ja necessitem trobar el camí correcte per tornar a treballar amb eficàcia. Aquesta és la reclamació que fem des de Som Voltregà.
em sap greu, no me'n vaig en sortir, vaig intentar-ho, però vull tornar a intentar. Vull tornar a lluitar per aconseguir una calma i una distensió de la gent que som aquí, que al final tots som pares i mares del municipi que ens veiem poc fàcil i ens trobem. El seu dia vaig parlar amb un regidor de l'equip de govern que vaig demanar. Una cosa és el que haguéssim tingut la cap de llista nostra i l'alcalde, però que som altres regidors, que ja s'hi podia mantenir altres. Aquí jo suposo que també és un tema que podríem de parlar-ne molt. El problema que hem tingut, suposo, és que no s'ha parlat. Jo penso que abans d'arribar a aquest pas, no sé si, jo penso que el dia que vas entrar jo vaig pensar, me'n recordes que sempre hi ha hagut coses, sempre, esclar, és inevitable això, no? Però el dia que vas entrar i vas dir, bueno, ens ho tenim de prendre més en calma, i vas pensar, carai, aquesta noia, la primera cosa que saltes, vull dir, no sé, jo sempre he estat obert al diàleg, a parlar-ne de tot. Sí, Montse, però jo de veritat esperava que em diguessis alguna cosa. Sí, perquè vull dir, deixant a part que nosaltres, com entendràs, estem amb el nostre alcalde, el nostre perquè vull dir, allà a la reunió aquesta som el grup 4, i l'actitud que tu denuncies nosaltres no la veiem, que vols que et digui, és així, però bueno, és igual. Però pensa que això, que podria passar alguna cosa d'aquestes, jo li trobo cada dia en coses que són impertinents, que no et dic que passés coses d'aquestes, però vull dir que sí, home, sí, no, sí. I a més és això, jo no entenc de la manera que jo et veig, i amb tot el carinyo, et veig dolça, que tens ganes de treballar i fas aquesta denúncia. No sé, jo trobo que... Jo ja et dic, el conec fa 3 anys i no, però... Un moment, jo us vull dir que després d'una discussió que és política, evidentment, política, de diferents discrepàncies, i això vam quedar tots, vam sortir d'aquella reunió dient comencem un comptador zero, posem reset i tirem endavant. Nosaltres teníem un escrit que volíem posar en evidència unes certes incorreccions que es havien comès durant la campanya electoral i vam dir que no les presentaríem. I no les van presentar. I la resposta és presentar una denúncia d'una cosa que no existia. Doncs aquest és el diàleg. Nosaltres estem oberts al diàleg i a l'acord que es va arribar aquell dia, que es va dir comencem el diàleg, ara ja hi ha hagut la discussió i a partir d'ara comptador zero. Així és com es va sortir d'aquella reunió. I qui no digui que això es va quedar així és perquè doncs, no vol dir la veritat. I les coses són així. Jo puc parlar, no? Sí. O sigui, jo del tema de la denúncia no en parlaré ni aquí ni a xarxes socials. O sigui, crec que una denúncia és una cosa molt sèria, jo no ho comento ni diré aquí ni en xarxes socials. Jo el dia que un advocat o un jutge em reclamin per dir, diré la meva versió dels fets i de com ho vaig veure així jo. També dic això, des de Som, tant en Serafí com jo, hem fet de mediadors i el resultat final ha estat que no ens n'hem sortit i he arribat a la conclusió que ja ningú de les dues parts vol arribar a aquest acord. O sigui, ella ha tingut les seves vivències i jo he tingut les meves. No, però jo no dic com el cas aquest, exacte, és això. Per això et dic, jo vaig fer de mediador aquest dia, i ell pel seu cantó ha fet mediador, però sí que el resultat final ha estat això, que no ens hem posat d'acord. I no perquè nosaltres hàgim fet malament la nostra feina, perquè les ganes de fer de mediadors hi eren, sinó perquè crec que per les dues bandes no acaba d'haver-hi aquesta entesa de poder solucionar els problemes. Nosaltres ja ho he dit, vam dir en aquella reunió. Totalment. Però jo el que va passar a aquella reunió, el dia que un jutge o un advocat, ja que s'ha fet la denúncia, s'acabarà on s'hagi d'acabar. I d'aquest tema no penso parlar. El que passa que sí que vull deixar clar que des de Som, tant en Serafí com jo, hem intentat fer de mediadors i no ens n'hem sortit. I després també crec que és el moment de deixar el passat i de deixar el rancor i començar de zero i demostrar a la gent que els tres podem treballar junts, s'estigui al govern com s'estigui a l'oposició. I donar exemple, un bon exemple per la gent del nostre municipi. Per això nosaltres reclamem, ja si es pot repassar la votació d'avui,
la podem passar-la pel segon ple extraordinari que hi ha i a veure si podem acabar de parlar de les coses i si podem trobar el fil conductor que ens porti al lloc que crec que tots desitgem, en certa manera, crec que el que no volem ens estan fallant. Entenem nosaltres que, si més no nosaltres que desenvoluparà, volem tornar a provar. Nosaltres també ha de ser començar de zero com s'ha dit. Després crec que ens donem aquest marge d'aquests 15 dies que tenim o 3 setmanes i deixem aquesta votació per més endavant, què us sembla? A l'equip de govern estem volguts perquè, com ells molt bé diuen, ho podíem haver parlat i abans d'entrar aquesta denúncia la regidora podia haver parlat amb algun altre regidor de l'equip de govern i comentar-li, mira, m'ha passat això i jo estic molt volguda, m'he sentit molt malament i fent-se saber que volia posar una denúncia. Estem molt volguts i per tant jo penso que si és més endavant una cosa es torna a liar i allò, però jo penso que ara això està com està. Sí, però des de som quina culpa hi tenim nosaltres? Saps? Jo crec que és una cosa que heu de solucionar vosaltres, però clar, i som diferents. Clar, i això, però clar, som diferents, som un treball. Us hem enviat un acord de governabilitat, us l'hem enviat, el teniu a sobre la taula, per tant, nosaltres estem oberts a col·laborar. Teniu l'acord de governabilitat perquè l'estudieu, l'analitzeu, que no és acord de govern. Si voleu entrar al govern, teniu la porta oberta, també la tenen el grup de Convergència i Unió, i per tant nosaltres no tenim cap problema. En tot cas, qui el té el problema ha de decidir si vol desfer l'entregat. Vosaltres teniu un acord de governabilitat que pot avançar, heu de donar resposta si voleu tirar endavant aquest acord i ells tenen una possibilitat de sentar-nos a la taula i dialogar com sempre s'ha fet. I aquesta és la resolució. Per tant, jo dic, per nosaltres, com es va sortir aquesta reunió, tot comença i qui ha de tenir la voluntat que això comenci són nosaltres. Per tant, si la decisió és que això es mantingui, passem a votació. Per canviar les setmanes. D'aquí 15 dies tornem a tenir un pla per tornar a convocar aquesta nova proposta. Avui per avui les coses són manifesten, són com són. Per tant, en 15 dies podem passar a fer un nou acord. És això, nosaltres estem oberts a tot. A tot. Votacions a favor? Una qüestió. No digui jo sobre la votació. No. Quan la votació, quan algú demana que quedi sobre la taula, primer s'ha de votar si es queda sobre la taula i després sobre el fons. Doncs, votacions perquè això continuï endavant. Votacions en contra. Votacions en contra. Votacions perquè això continuï endavant. Perquè es voti. Votacions perquè es voti. Votacions perquè es voti. Votacions perquè no es voti. Ara, no? Serien? Sí. No? En contra. I votacions a favor de la resolució. En contra. Abstencions. Moció del grup municipal Sant Voltregà per tal de pagar impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels acords següents. Primer, que l'Ajuntament de les Masies de Voltregà busqui les vies per explorar la possibilitat de retirar els seus impostos de forma legal a l'Agència Tributària Catalana, entre les quals la que s'ha exposat anteriorment. Segon, proposar les formacions polítiques federalistes i independentistes en representació al Parlament de Catalunya que promoguin la modificació de la legislació tributària catalana per tal que Catalunya pugui també recaptar la taxa d'impostos de caràcter estatal. Tercer, promou i informar la ciutadania de les Masies de Voltregà dels passos a seguir per tal d'ingressar els seus impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. I quart, comunicar l'adopció d'aquests acords als portaveus parlamentaris del Parlament de Catalunya, la
votarem en contra, perquè, per exemple, a l'Ajuntament de Vic, resulta que fan aquesta moció i voten a favor i llavors paguen els seus impostos a l'Estat. Diguéssim, el que es fa primer és donar la part econòmica, diguéssim, a l'Agència Tributària Catalana. Sí, i llavors l'agència per no perjudicar, entenc jo, per no perjudicar la gent, diguéssim, doncs fa pas un trasllat. Una part d'aquest compromís que van adquirir al ple i que ho va aprovar al ple, una part no la compleixen, ingressen directament a l'estat espanyol. Una part l'ingressen directament a l'estat espanyol. Hi ha moltes parts d'aquest acord, no sé ben bé quin és, un és que sí que també ingressen directament això de Vic, el de Torelló, que en informes negatius de secretaria, que això no es pot fer. I si algú denuncia, doncs hi poden haver ells. En fi, resumir les comptes, per l'informe jurídic no ens aconsella que veurem això que tenim en compte, ja està. Jo sé que s'ha dit sí que s'ha aprovat, entenc que no és una complicació, és un pas previ a d'allò, si no entenc que sigui un mal de cap. Entenc que senzillament és un pas on l'Ajuntament de Sant Hipòlit s'ha aprovat i no hi veig una complicació de dir, ostres, ens compliquem molt la vida i ens juguem una mica l'existència. Entenc que no passa aquesta situació. Entenc que senzillament és un pas que a l'altre és un lloc i després els altres l'únic que fan per no perjudicar ningú és passar de mà cap al de l'estat espanyol. No hi veig un problema greu. Votacions a favor? En contra? Moció del grup municipal Sant Voltregà a favor de la recuperació de la memòria històrica del patrimoni cultural estudiat i de la justícia universal al motiu del 75è aniversari de l'assassinat del president Joan Jordà. Ens proposa el ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents. Primer, instar el govern de l'estat espanyol a modificar la llei 52/2007 de 26 de desembre per la qual reconeixen i amplien els drets i estableixen mesures a favor dels que van patir persecució o violència durant la guerra de la dictadura per considerar com a inexistents i nul·les de ple dret les sentències dictades per els caràcters legítims de la llei, seguint el criteri expressat per la Fiscalia General de l'Estat en el seu decret del 4 d'abril de 2010, habilitant el procediment administratiu necessari perquè el Consell de Ministres expedeixi el corresponent certificat de nul·litat als efectes legals procedents. Segon, subsidiàriament notificar la llei d'enjudiciament criminal i la llei processal militar amb la finalitat d'incorporar entre els requisits habilitants per procedir a la revisió d'una sentència ferma de declaració de legitimitat realitzada conforme a l'article 3 de la llei 52/2007 de 26 de desembre per la qual reconeixen i amplien els drets i s'estableixen mesures a favor dels que van patir persecució o violència durant la guerra de la dictadura, així com la llei orgànica del Poder Judicial per atorgar la legitimació activa al govern de l'Estat per si mateix a través de la Fiscalia per interposar el recurs de revisió de les sentències. Tercer, vetllar des de l'administració local per tal que les persones de les masies de Voltregà o els seus familiars que compleixen els requisits de la llei 52/2007 amb les modificacions aportades per la llei segona d'aquesta moció puguin acollir-se a rebre el certificat de nul·litat de les sentències franquistes, així com acollir-se a la revisió de les sentències declarades legítimes. Quart, reclamar a l'estat espanyol que retorni els documents municipals que van ser confiscats per les autoritats franquistes el 1939, quan van entrar i ocupar legítimament els diferents organismes polítics de la xarxa administrativa republicana que manava la Generalitat. En aquest sentit, la Comissió de la Dignitat treballa per aconseguir que la documentació segrestada per les autoritats franquistes retorni als seus legítims propietaris. Proposem que l'Ajuntament estableixi els contactes necessaris amb la Comissió de la Dignitat per traslladar-los a l'unitat de recurs històric de recuperar tota la documentació expoliada de la qual en sigui el legítim propietari. Cinquè, instar el govern de l'Estat a dur a terme les actuacions jurídiques i polítiques pertinents per anul·lar la sentència del judici sumaríssim al president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable Lluís Companys i Jové, així com la realitat de totes aquelles actuacions oportunes per tal que l'honor del president Companys sigui reparat. Sisè, reclamar a l'estat espanyol que retorni tota la informació sobre Lluís Companys, requisada per la prestar pel l'any 1990 i que
notificar el mestre o confiscar de l'activitat. Setè, permet a tots els governs que van participar en la captura i assassinat de companys que participin en un acte de desgreuge de la figura del meu president elegit democràticament i assassinat a Europa durant el segle XX. Un acte que s'hauria de fer al forçar la Castelló de Montjuïc. Vuitè, promoure un memòria històrica del municipi amb la finalitat de donar el reconeixement a les víctimes del franquisme que se'ls va negar durant la dictadura i que no se'ls ha reconegut amb la fermesa i solemnitat que es mereixen des de les institucions oficials de l'Estat. I novè, fer arribar aquests acords al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Govern de l'Estat i a la Comissió de la Dignitat. Una qüestió? Ens agradaria molt des de Sant Llobregat que es votés a favor d'aquesta moció. Saber que les guerres són molt dures per als dos costats i més quan ha anat un president que en democràcia es va elegir, doncs entenem que seria molt positiu que els dos grups ens donessin suport a aquesta moció. Votacions a favor? Es dona compte dels acords de la Junta de Govern local des de la darrera sessió plenària ordinària. Es dona compte dels decrets d'alcaldia des de la darrera sessió plenària ordinària i es dona compte dels decrets d'alcaldia de repercussió personal des de la darrera sessió plenària ordinària. Propostes de moció d'urgència. Hem de 4 mocions, em sembla, que estaven fora de l'ordre del dia. Si algú no vol que es muti una urgència, ho pot fer. I si no, doncs iniciarem per poder ple que ara farem més o menys 15 dies. Votem l'urgència. Cada una d'aquestes mocions votarem l'urgència. Moció de suport a No hi ha cap possibilitat de urgència, no? les instàncies no es demanen que siguin urgència. Això és un dubte dels que tenia jo, que també volia comentar. Clar, jo sabia que hi havia un plaç per presentar mocions. El que no sabia és que tenien de ficar que és per urgència. Clar, jo pensava que ja quedava clar. Per exemple, la meva moció des de Som es va presentar el dilluns, entrava dintre de plaç. El que passa que no sabia que potser l'anunciat que tenia de posar la moció entrarà en urgència. Pas no, perquè l'ordre del dia... Exacte, totalment. Però després tenim un plaç d'unes hores abans del ple per presentar mocions. Com que diem el mateix que nosaltres, com que les heu entrat el dilluns, que ja està fet l'ordre del dia, i no tenim temps per analitzar-les, doncs no considerem que siguin d'urgència perquè no estan expressats. Però com que farem un ple d'aquí 15 dies, doncs diem, els debatrem, i si no, haguéssim fet un ple per la setmana següent per debatre. Però, o sigui, estàvem en el mateix cas, per justificar-ho, que no teniu temps, Sí, no, però llavors no hem fet les coses per urgència. el meu dubte Quan ja era estan perquè... fora de plaç. Totalment, És a dir, per d'acord. això nosaltres diem, d'aquí 15 dies fem un ple i les discutim al cap. Sí, Doncs en aquesta explicació jo dono la És raó. l'argument. Però el meu dubte era que haig de ficar l'anunciat, que és per urgència. Han d'estar abans del divendres. O sigui, el divendres, al dematí a primera hora han d'estar. Perfecte. I si no és... Però ara no el divendres, però ha de ser el dijous, si volem que el divendres s'entregui l'ordre del dia. El dijous al migdia. Posem com a data límit dijous al migdia. Per poder entrar al ple. Clar, no són dubtes. Jo, per exemple... És a dir, havien d'entrar abans del divendres. Doncs queda clar. Però clar, el meu dubte, per exemple, jo vinc del món de l'educació en el lleure i amb entitats. El tema polític és tot nou per mi. Però clar, jo el que no he entès avui, que no entrarà la moció aquesta, que de Som podíem entrar pel tema voluntariat al nostre municipi, però sí que rebo un correu de la tècnica, que dilluns tinc una reunió amb la tècnica i suposo com a regidora de joventut, d'un tema a part que és de l'associació que ja formo part, però em posa el punt 1 de l'associació que ja havien quedat i resulta que el dia 5 he rebut un correu per part de la tècnica que el punt 2 es parlarà de Som Voltregà del tema del voluntariat i és el que no m'ha lligat. I és això, com que soc nova amb el tema polític, per això és el meu dubte. Com és que la moció no entrarà aquí, però sí que dilluns tinc una reunió amb la tècnica i amb la regidora per parlar d'aquest tema. És el que no he entès. Perquè haurem tingut aquests 2 dies per analitzar-ho, cosa que ara no hem tingut. Clar. Llavors no ho sé. El
que passa que és això, jo també aquí al ple aprofito per dir... Hi ha coses que no les marca la llei. La llei diu que abans de l'ordre del dia s'han d'entrar les mocions, si entren a posteriori, passen al següent ple. L'urgència. El que diem és dir, si d'aquí 15 dies la fem i no n'hi ha cap que sigui d'urgència, discutim un problema. Si voleu que es voti l'urgència, es vota ara. No, jo són dubtes que vull aclarir. Ja, però entenc que, i perdoneu, el ple no és l'òrgan de deliberació de treball polític. Per mi sí, perquè és l'única manera que jo puc treballar com a regidora. El ple, legalment, és l'òrgan en el qual es voten les resolucions posades a l'hora del dia. Simplement un aclariment de dir això no és un espai de treball. Un ple és un òrgan de deliberació, d'aprovació d'accions. L'òrgan de treball és la comissió informativa, l'òrgan de governabilitat que podem crear, totes les reunions que podem fer. Ho dic perquè ens hem d'acostumar que els plens venim a debatre els conceptes que estan posats. No ho dic, perquè si no acaba sent una sessió d'un treball que no correspon al ple. Simplement una qüestió de l'ordre. A veure, posem les urgències. O sigui, que quedi ben clar, la moció d'urgència fins a quan es pot entrar? Ara diem, si voleu que els divendres passem... No, d'urgència. L'urgència... O sigui, fins a... Per això, és a dir, ara voleu votar l'urgència, és el que anem a fer ara. O sigui, però queda clar que les mocions que s'han entrat i podien entrar d'urgència es podien entrar fins ara mateix. L'urgència sí. Ara es votarà l'acceptació. Sí, Acceptada per urgència. No, jo estic dient, si vols que entrin a l'ordre del dia, han d'entrar abans de la data de formalització a l'ordre del dia. Ara diem, voleu que s'entriguin les actes el divendres? Doncs diem que el dijous al migdia és la data de termini perquè entrin les mocions en els plens ordinaris o extraordinaris. I l'urgència es pot presentar en aquest mateix moment. Ara voleu votar l'urgència de cadascuna de les mocions, votem-ho. Això és el que diem. La resolució del grup de Convergència que suposa el president Mas, el vicepresident Ortega i el conseller Norigau i a favor del nou INE. Si es vol votar l'urgència de la moció aquesta. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Moció a favor de l'estelada al balcó de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà, també del grup de Convergència. Vots a favor de l'urgència? En contra? Moció del grup de Convergència de suport a les víctimes del franquisme. Vots a favor de l'urgència? En contra? Moció del grup municipal Sant Voltregà del casal de Nadal amb participació d'entitats de voluntariat. Vots a favor de l'urgència? En contra? I moció del grup de Convergència de rebuig a l'abús de poder i abús o manipulació de la vida i dades personals en l'àmbit polític a la creació d'un manual de codi ètic i bones pràctiques. Vots a favor de l'urgència? En contra? Perquè en els passats a debatre un calma el proper ple és que es difícil. Jo crec que preguntes sí que I en temps per parlar. Només us volia demanar que ens podia explicar les funcions que feia la Max Moreta, qui les farà aquestes tasques, si serà el professional de l'Ajuntament, o es farà una convocatòria per ocupar aquesta plaça. Si la plaça queda vacant, no se l'ocuparà.
Per escrit. Perquè és molt llarg d'explicar, però per escrit. Hem d'entrar en instància de demanar-ho o ja Ja queda? l'has fet. Ja queda. L'has fet ja. Quan se'ns entregarà? No la valorarem i la setmana que ve jo puc preparar tot. No, tornant una mica enrere, per això que ja m'he callat i he esperat les preguntes, és que el tema ja d'Ajuntament d'aquesta reunió que he comentat, que jo agrairia per part meva que se sapigués separar quan es fa una reunió com a membre de l'entitat en què formo part d'una manera voluntària, i després una altra com a regidora. O sigui, jo, per exemple, a la reunió de dilluns, com que era per parlar d'un tema de l'entitat, només es parlarà de l'entitat. I com que la moció que presentàvem des de SOM no ha entrat com a urgència, vull dir, aquest punt vull que es tregui, perquè no es parlarà. Era per qüestió de combinar horaris nostres, que és bastant complicat, Sí, i ja que sí, sé com a aquí foto. aprofitar. Però jo crec que serà una manera, seguir una línia una mica formalista de dir no, jo com a representant de l'entitat voluntària soc d'una manera i lluitaré per unes coses, però com a regidora soc una altra i només és separar, saps? Era per qüestió de combinar horaris. Sí, per això. I com que la moció no ha entrat, clar, no trobo cap sentit fer una reunió si la moció que presentàvem no ha entrat.